En el pati jo dic que he entès que hi ha problemes en el pati infantil, que hi ha una sorra que està contaminada, no sé què. Què penseu fer allí si es va substituir per algun altre material o alguna cosa? Es trobaria que l'estiu passat comunicaren que, bueno, no l'he comunicat a l'antelació, que el pati jo la zona infantil no s'estava gastant, perquè anava pel centre, hi havia nanos que tenien un poc d'asma i de més, entonces per això molts, en fi, el remat és que no s'estava. M'agradaria allí, juntar un tècnic municipal, però ja en concret, per a veure distintes solucions que se podia donar en la part que nos estava dient, que era certament limitada, però a veure què podíem fer allí per que se pogués gastar allò. Se parla de directora, se parla d'altra persona i se donen distintes alternatives. Una d'elles és la que s'ha utilitzat, que és, que no s'explica el material. Este material, com era una novetat, que al final és juntar la terra com aglomerar-la, no s'ho explicava, ¿vale? Este material, abans d'instal·lar-lo, portarem a la directora i a un dels professors del Consell Escolar a veure el Martínez Torres, on ja estava instal·lant la rampa d'aquest material i donarem la seva aprovació verbal. Per tant, instal·larem aquest tipus de material. Ahir, o este matí, no sé si ahir o este matí, he tingut, per banda d'aquest tècnic, que, si es coneix que avui, crec que és més que recent, verbalment, dient que jo potser no era l'ideal. És a dir, alguna protesta, no us ho vull explicar. És a dir, però el que vull dir és, per supost, me vaig allargar, lògicament que voleu, però el que vull reiterar és que aquest material esclavar, desposar-se de tota la persona, quin era el material, perquè ja estava instal·lat el Martínez Torres i ells donen la seva aprovació. Això no vol dir que se vaig a enterrar un no el que hi ha, però que no se feu ni molt menys arreu, sinó en la cosa que ve. I el Martínez Torres no ha hagut cap queixa, entonces, bueno, dins del llarg de la setmana intentarem averiguar què és el que hi ha.